uno de los asuntos, de los primeros que vamos a tratar en esta mesa de Dando Caña de Verano, es precisamente la investidura que se prevé para mañana del candidato del PSC de Salvador Illa. Todas las miradas están puestas en la Generalidad de Cataluña, toda la seguridad, todas las televisiones, además todos los medios de comunicación estamos muy pendientes de cómo va a ser ese inminente regreso de Carles Puigdemont. Hoy mismo en sus redes sociales ha vuelto a lanzar una amenaza más, que es que él quiere presentarse y que aquí va a estar mañana por la mañana. En condicions de normalitat democràtica, que un diputat com jo anunciï la seva intenció d'assistir a la sessió seria innecessari, seria irrellevant. Però les nostres no són condicions de normalitat democràtica. Hi ha dos diputats, el conseller Lluís Puig i jo mateix, que no hi podem assistir lliurement. Aquest desafiament s'ha de contestar i s'ha de confrontar. Per això he emprès el viatge de retorn des de l'exili. Convençut que no hi ha cap altre camí per a la normalitat democràtica que la fi de la repressió política, una fi que està contemplada en la lletra i en l'esperit de la llei d'amnistia. Si ens la creiem, si la volem que sigui una llei que abasti a tothom, no podem callar davant de l'actitud de rebel·lió, en què s'han bunqueritzat alguns jutges del Suprem. Que jo pugui assistir al Parlament hauria de ser normal. Que per fer-ho arrisqui una detenció que seria arbitrària i il·legal, és l'evidència de l'anomalia democràtica que tenim el deure de denunciar i de combatre, no pas perquè siguem independentistes, sinó perquè som demòcrates.